Envoltats de cultura i coneixement, us donem la benvinguda al Monestir de Poblet per fer el tret de sortida a la Conca de Barberà. Estem al conjunt monàstic habitat més important d'Europa, una zona de pas entre la platja i la muntanya que aglutina una gran riquesa cultural. Avui ens trobarem amb un clima mediterrani de transició continental i refrescarem impactes meteorològics impossibles d'oblidar. Poseu-vos còmodes, que comencem! La Conca de Barberà és una comarca tarragonina del sud de la Depressió Central que enllaça la Costa Daurada amb l'interior del país. Està estructurada per 3 zones: la fossa excavada pel riu Francolí i Anguera, on predomina la vinya i s'hi troba la capital de Montblanc, a l'extrem nord, coneguda com a Baixa Segarra, on es cultiven cereals, i al sud-est, la part més muntanyosa amb les muntanyes de Prades, que són al sostre de la comarca amb 1.200 metres sobre el nivell del mar. El casc antic de Montblanc és testimoni de grans contrastos de temperatura entre el dia i la nit i entre diferents estacions de l'any. El fet de trobar-nos enclotats a una fossa fa que l'estiu sigui calorós i l'hivern ben fred, una pinzellada del clima continental. La continentalitat també s'aprecia per la formació de boires durant la tardor i l'hivern. La proximitat amb l'Urgell fa que es conegui popularment com la boira urgellenca, la qual s'organitza al fons de la conca i de vegades desguassa per l'estret de la riba fins l'Alt Camp, un passadís que s'obre entre la Serra de Prades i Serra Carbonera. Deixem les boires i la influència de l'Urgell i ens desplacem cap al sud, concretament a l'Espluga de Francolí, on recordarem un dels impactes meteorològics més tràgics relacionats amb la pluviometria de la comarca. Ens ho explica en Roger Òdena. L'arribada del Francolí va ser un episodi de pluges que va provocar un creixement sobtat del riu Francolí, que acostuma a portar 1 metre cúbic d'aigua per segon als 1.300 metres cúbics. Això va ser per un episodi de pluja que va començar vora les 8 de la tarda i que va comportar la caiguda de poc més de 200 litres per metre quadrat des de les 8 fins a les 10 de la nit, i tot això va incrementar molt el cabal d'aigua i va provocar sèries destrosses en tot el que és la llera del riu Francolí, especialment a l'Espluga. En realitat, aquests 200 litres que van caure en molt poca estona. Tot el que això va fer va ser comportar un arrossegament de tot el que és la vegetació del voltant, des de dalt a Vallclara i tot el curs del riu Milans, que va acabar picant amb el riu Francolí, i tot això el que va fer va ser provocar que, en mesura que anàvem passant pels diferents ponts que hi havia, tota aquesta aigua s'hagués anat acumulant i baixés amb una força molt important. A part de la pèrdua de vides humanes i de desapareguts que encara a dia d'avui no s'han trobat, aquest desastre, aquesta catàstrofe, al final el que va provocar va ser importants destrosses en tot el que és el nucli urbà, en diferents comerços, en molts horts, en la desaparició, per exemple, del celler i restaurant que hi havia en aquesta zona d'aquí. Imagina que el riu baixava tot així i s'engrandia fins a arribar allí on comencen les fulles, no aquestes de baix, sinó les de dalt, i per tant tot això era un llac absolut que ara mateix és impensable d'imaginar que el riu pugui créixer amb aquesta quantitat. Però tal com ho vam veure en aquella nit, era una cosa de ciència-ficció, perquè nosaltres ningú podia arribar a imaginar que el riu podia créixer d'aquesta manera. Com veieu, ara el Francolí baixa amb serenitat i és un gran indicador de la pluviometria de la comarca. La pluja és canviant i escassa, normalment s'agrupa a la primavera i sobretot en episodis de tardor, quan en pocs dies pot ploure intensament o amb tempesta, acumulant bona part de l'aigua que cau en un any i provocant grans crescudes del riu. La distribució de la pluja és desigual a la Conca de Barberà, essent més abundant i freqüent a les zones muntanyoses dels voltants de la conca, i en especial cap a Vilanova de Prades, on les altes muntanyes provoquen grans palanques orogràfiques en situacions de tempesta i de temporals de llevant. Tot plegat crea un microclima humit del qual se'n beneficia la vegetació, que és molt variada a prades i muntanya i més monòtona a la plana.
El paisatge de mitja muntanya està format per carrascars i fins i tot per roure valencià a les parts més fresques. Per contra, l'alzina combinat amb el marfull monopolitza les cotes baixes i menys humides de la comarca. Posem punt final al recorregut d'avui per la Conca de Barberà amb aquestes immillorables vistes que resumeixen a la perfecció la comarca. Fixeu-vos com al centre tenim la conca excavada i al seu voltant tot un conglomerat de muntanyes com la Serra del Vilobí o la Serra del Tallat que la protegeixen. Fins la propera!